És així com volem estar dins d'uns anys? Segur que no, veritat? Durant la nostra etapa a l'escola i a l'institut, cap persona ens havia explicat com havíem de seure correctament o que era imprescindible fer exercicis per passar 10 hores asseguts. I d'aquesta reflexió neix un projecte en el que hem estat treballant amb el nostre profe d'Educació Física. Benvinguts i benvingudes al nostre projecte Esbalsada! Amb aquest projecte volem conscienciar els joves sobre la seva higiene postural i aportar-li hàbits i coneixements per a que puguen aplicar-ho a la seva vida rutinària. Vos invitem a que ens acompanyeu en aquest viatge, en el que repassarem els objectius, la metodologia i les conclusions d'aquest. I a més, hi haurà un mini tutorial d'estiraments i postures. Per a començar, és important destacar que el nivell de prevalença del dolor lumbar en els adolescents, que a priori és un grup que no hauria estar tan afectat, arriba quasi al 50%. És per això que pensem que les escoles tenen un paper fonamental per ajudar a l'alumnat a portar un estil de vida saludable i el nostre objectiu general era transmetre coneixements i hàbits posturals per millorar la vida de l'alumnat. Els nostres objectius específics van ser 1. Estudiar el nivell de coneixement en l'alumnat abans i després de la nostra intervenció. 2. Estudiar el nivell dels hàbits posturals abans i després de la intervenció. 3. Analitzar el nivell de salut d'esquena de forma general i en funció dels sexes. I per últim, estudiar la relació que hi ha entre els coneixements, els hàbits posturals i el dolor lumbar. Vam utilitzar una metodologia experimental. Hi havia dues parts, una pràctica i una altra teòrica. Per saber d'on partíem vam passar 2 formularis i al final, per veure la diferència, també vam passar uns altres 2. La primera part era més teòrica, teníem que dir nosaltres el que havíem après, assolit per tal d'explicar. Vam fer 2 minuts de microdescansos perquè poguem aguantar tota l'estona sentats. I la segona, un trivial, amb unes preguntes sobre el que havíem parlat per veure com ho havien assolit. En la part pràctica vam fer estirament, jocs per millorar la salut de l'esquena i com últim uns relleus, on tenien que agafar cartes del terra amb imatges d'hàbits posturals i després la vam comentar. Parlant d'hàbits posturals, vos passem un mini tutorial de Laura. En primer lloc, per agafar pes del terra és important doblegar les cames en comptes de l'esquena per perillar sobrecarregar-la. En segon lloc, a l'hora de seure en una cadira és important mantenir l'esquena recta respectant les nostres curvatures fisiològiques. La posició de les cames és molt important. Hem de mantenir-les a 90 graus i tratar d'evitar sobrepassar una per damunt de l'altra. És important realitzar microdescansos d'almenys 2 minuts diverses vegades al dia. A l'hora d'utilitzar dispositius electrònics és important mantenir la pantalla a l'altura dels ulls per no forçar les cervicals i els colzes en un angle de 90 graus. Espero que us hagi servit i que pugueu aplicar-lo en la vostra rutina. Passem a les conclusions. Com a primera conclusió, hem aconseguit saber que els coneixements que n'hi havia a primer de l'ESO eren molt baixos, en comparació amb el dolor que hi havia, que era molt més elevat. És important que els centres educatius es sensibilitzen a això i ho podem fer de diverses maneres, com pot ser amb els llibres trimestrals, amb les taquilles, amb el pes de la motxilla. I com a segona conclusió, hem observat que les nostres intervencions han millorat el coneixement de l'alumnat, Però amb 2 intervencions no és suficient per a modificar els hàbits posturals. Ens agradaria que el projecte Esbalsada arribara a altres centres i s'aplicara i veure una implicació tant per part del professorat com per part de l'alumnat, ja que el que volem és millorar la salut i millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. perquè com hem vist en la introducció, el que volem és acabar així i no acabar així.